Buenos días, bienvenidos, benvinguts, bon dia a tots. En los últimos años hemos escuchado hablar mucho de Smart Cities y, sin embargo, se habla poco de lo smart que pueden ser algunos pueblos y algunas zonas rurales de nuestro territorio. ¿Es útil la tecnología solo en las ciudades? ¿Es smart solo lo que tiene que ver con la tecnología? Con estas dos reflexiones comenzamos el 7º encuentro de emprendedores rurales que hemos denominado de las Smart Cities a los pueblos Smart, aquí en la ciudad de Alcoy y online para todo el que quiera sintonizarnos. Para nosotros, lo Smart también tiene un sentido en nuestro entorno. Significa hacer un uso muy inteligente de los recursos, exprimir todas las oportunidades y generar soluciones desde las dificultades que día a día nos aparecen. Algo en lo que el territorio rural tenemos que hacer prácticamente por necesidad. Bueno, bienvenidos a todos, bienvenidos a este encuentro. Sí. El año pasado hicimos este encuentro 100% online. Este año casi que es 100% online, pero hemos decidido abrirlo a los miembros de AER y, bueno, si alguien quiere acercarse a Alcoy, pero desescalar poco a poco, ya que, bueno, preferíamos hacerlo así. Sí que es verdad que tenemos la conexión en Internet y que cualquier persona puede acceder a nuestro contenido a través de la web, que además se va a grabar. Este año, la verdad es que hemos presentado un encuentro de auténtico lujo, ¿no? Y que creo que nos puede venir un poco bien para reflexionar en esta pospandemia, o bueno, no sabemos si es pospandemia o estamos todavía en la mitad, porque la cosa no está muy clara, ¿no? En esta pospandemia hemos visto que la gente valora mucho lo rural, que ha cambiado un poco la percepción, ya no es el pueblo en el que solo me voy el sábado o el domingo o donde voy en verano una semana. Empezamos a valorar los recursos naturales. ¿Cuánta gente no había ido a la montaña que tiene a 10 kilómetros de su casa, a 20 o a 30 kilómetros? ¿Cuánta gente ha descubierto ese lago, esa laguna, ese entorno rural, ese pueblo, esa gente, esa cocina, esa ruta turística, esa ruta en bicicleta, ese hacer trekking, ese hacer running, ese pasear, y no hace falta irse a la otra parte del mundo para disfrutar de los encantos que había en su comarca, en su provincia, sea en este caso de la Comunidad Valenciana o de cualquier punto de nuestra geografía. Pero este entorno, estos pueblos, esta gastronomía, esta gente, la que llegas al pueblo, la que te recibe, la que te hace pan de todos los días, la carne, el pescado, las verduras y las frutas, la alimentación en general, la artesanía, está todo el año trabajando. ¿Y esa gente tiene las mismas oportunidades? ¿Por qué los jóvenes y no tan jóvenes quieren marcharse del pueblo? ¿Y por qué cuando llegan a las ciudades no es el cuento bonito con un final feliz que estábamos acostumbrados y algunos deciden volverse o intentan perdurar en las ciudades sin tener un rumbo fijo? Son reflexiones que vamos a hacer en estas dos mesas redondas que hemos preparado para hoy. ¿De verdad hay oportunidades en el mundo rural? ¿De verdad las oportunidades en la ciudad son lo que nos pintan? ¿De verdad se puede vivir bien en el pueblo? ¿Hay relevo generacional? ¿Por qué no aprovechamos las oportunidades que se están dando en el día a día en los pueblos? Relevo generacional en las industrias, en los ganados, en la huerta. ¿Por qué no en los coworkings? ¿Por qué no en las empresas tecnológicas, que hay algún caso que se están instalando en pueblos? ¿Por qué no cuando negociamos nuestros contratos también ponemos en valor el precio del alquiler, la calidad de vida, la forma de alimentación de nuestros entornos, la cercanía con las ciudades, los medios de comunicación? Porque en un pueblo, al final, lo que necesitamos son tres cosas: sanidad, educación y servicios. Y muchas veces son muy fáciles de implantar, no son muy caros, pero eso sí, se necesita la implicación de vecinos
y de gestores públicos. Y con esto no estoy criticando nada, sino simplemente dar ese paso adelante. Aquí vamos a hablar de calidad de vida, vamos a hablar de formación, vamos a hablar de turismo, de política, de oportunidades, y para ello les hemos preparado 2 mesas de auténtico lujo. La primera de ellas la va a presentar nuestra presidenta Empar, la segunda nuestro coordinador del evento, Carles. Por ello, sin más, dar la bienvenida a todos los compañeros de AER que estamos aquí presentes y a todos los que están siguiéndonos a través online, tanto en las redes sociales en Facebook como a través de nuestro canal de YouTube. Agradecer a Aban Imagen y a todos al Ayuntamiento de Alcoy y a toda la gente de AER lo que ha sido posible, y a los ponentes muchísimas gracias por venir este sábado por la mañana a explicarnos un poco vuestras experiencias, vuestras vivencias y, por qué no, vuestras dudas y soluciones que nos podéis aportar. Yo ya no me entretengo más, paso a dar paso a la presidenta de AER, Empar Fallos, que va a presentar la primera mesa redonda, oportunidades para los jóvenes emprendedores y proyectos en el ámbito rural. Gracias a todos y buen día. Sí. Jo porto el micro ja de casa, no me fa falta. Crec que està un poquet massa fort. Avui tenim una taula redona que me dona molt de goig de presentar perquè és molt variat. Tenim una dona i jo de moderadora, menys mal que no m'han posat de dona florero i estàs tu, Cristina. Tinguem a Pau Miró, de la Universitat Politècnica de València. Per favor, Pau, puja, acompanya'm-nos. Tinguem a David Moya Romero, que és gerent de la vitivinícola de la Pobla del Duc, un home que s'ha reinventat 3 milions de voltes, després vos ho explicaré. Tinguem el nostre amic de molts anys de l'Àgora, Manolo Gomizia, dels nostres principis, de quan ell era regidor, visionari, una persona amb la ment oberta en la que van compartir moltíssimes inquietuds i molts projectes a Cine L'Àgora. Benvingut, Manolo. Ara eres director general i ja no sé si fer-te una reverència perquè això jo de les autoritats ho porto un poc mal. I Cristina Camarena, fundadora independent i emprenedora social. Lo de les dones, és que des de luego lo de los cuidados, tant siga d'una manera com de l'altra. Benvinguda. Vaig a deixar el micro així. Jo volia començar parlant de Pau Miró, doctor en estadística, professor de cooperació per al desenvolupament, responsable de l'àrea de mig ambient, cooperació i igualtat del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. He estat mirant moltes coses i m'he trobat en una conferència que diu Transició o col·lapse, l'última crida. Això és del 2015. Dóna la impressió que tot el món està sord, perquè si era l'última crida que ens tenien que posar les piles i es començar a fer alguna cosa per el nostre lloc on vivim, per el nostre planeta, hem estat tots sords. Així és que m'agradaria que me digueres des d'entonces, que ja va ser un toc d'atenció, què t'haurien d'haver fet o què és el que encara puguem fer. La teua visió i els teus aports. Conta-mos, Pau. Bon dia, primer que res. La veritat és que, mira, casualment venint cap ací, escoltava la ràdio i estava sentint els temes de la conferència de Glasgow, de la COP26, i és que no s'ensenyem, no progressem. Per exemple, en l'última cumbre comentaven a la ràdio que es va fer un grup de països per a frenar la deforestació, s'havien plantejat en 5 anys reduir la deforestació, s'ha multiplicat per 3 la deforestació. La veritat és que jo penso que som prou inconscients, el ser humà com a tal.
El nostre curtplacisme es impedeix veure les conseqüències que té el maltractament que estem fent en el nostre ecosistema. I un poc aquesta última crida, que no era algo que jo fera, jo era vocero, per dir-ho d'alguna forma, d'un manifest que estava per ahir, pues, malauradament el crit ara hauria de ser més fort perquè se mos acaba el temps. Jo penso que se mos acaba el temps. La ruralitat és una de les alternatives, millors alternatives, no? Però a nivell de l'ecosistema, per exemple, una ciutat són totalment insostenibles a llarg plaç, totalment. Ja per mobilitat, no sé, no m'és la paraula, la forma d'una ciutat, la ciutat necessita molts recursos i genera molts residus i això és insostenible en el temps. Residus que mos envien al món rural. Exacte. Perquè se creuen que som el basurero de les grans ciutats. Sí. Però bueno, anem a parlar en positiu, no? Perquè si no... Però sí, és una de les xerrades que a mi m'agradava fer i en realitat és un manifest que estava per ahir i jo el vaig fer en format xerrada i jo penso que el crit ara hauria de ser més gran i la veritat és que, bueno, si veus que els mandataris arriben en jet privat a algo que en principi és que el que diu és que tenim que anar cap a l'altre costat, pues bueno, com dia Galeano és el mundo al revés, no? I en cal tenim patas arriba, no? Així que... M'encanta la teua visió. Lo del jet privat és molt fort quan hi ha vols que poden agarrar directament i inclús en el nostre país, ja que han fet tant d'AVE, pues que el gasten com una altra personeta normal i corrent. Vols añadir alguna més o anem xerrant així? Bueno, jo respecte al tema de la xerrada m'havia apuntat 4 idees. Jo visc a un poble, jo vivia en Alcoi, però per circumstàncies familiars i perquè la meva dona és d'un poble a 20 quilòmetres d'ací, que és Benasau, van decidir... No me considero rural perquè treballo en una ciutat, aleshores tinc la meva part de ruralitat, tinc els meus bancals i les meves oliveres, però al no fer feina en el poble no sé fins a quin punt me podria considerar rural. Però en la meva experiència de vida, de viure al poble i en els meus coneixements, m'atreviria un poc a donar unes pinzellades d'allò que pense jo que pot fer gent emprendre i tot això. Sobretot, el primer, el que comentàvem abans, l'emprendiment, quan més col·lectiu siga, millor. Aunque a voltes és difícil m'emprendre en altra gent, però jo penso que l'emprendiment individual crema molt. I quan és més col·lectiu, el col·lectiu pot deixar entrar i eixir a gent, l'individual, si acabes, s'acabó. Els llaneros solitarios que li diguem nosaltres en emprendiment, la majoria fracassen perquè en quant agarra un mal constipat ja has acabat. Clar, entonces jo penso que això és important. Després, m'ha apuntat així, per exemple, que en el tema agrícola, jo penso que malauradament l'agricultura continua estant molt denostada, a no ser que, ara ens explicarà si el company les seues experiències, però penso que un punt i que l'administració hauria d'apoyar-ho és el tema d'ajudar a la transformació. El producte transformat multiplica el seu valor. No és el mateix vendre les olives que vendre oli, perquè en l'oli pots treure un valor afegit que les olives no te donen. I entonces el tema de la creació d'obradors per a la transformació me sembla un punt molt important. O sigui,
molts pobles rellançarien la seva economia perquè l'obrador no sols és la transformació, és l'artesania, és els productes propers, representa, té molts valors al voltant, no sols el de la transformació. Em sembla algo important. Altra cosa que jo observe, per exemple, que és una necessitat, clar, els pobles cada volta estan més envellits, n'hi ha més gent gran. Aleshores també veig una oportunitat el que els nostres majors puguen mantindre's en el poble i per això fa falta gent que es cuide. Jo he tingut l'experiència de viure en el poble mentre el meu sogre, que al final va faltar, era malalt d'Alzheimer, i clar, si no haguérem viscut nosaltres en el poble, hauria sigut una circumstància molt complicada. Però bueno, ell al final va tindre una qualitat de vida gràcies en part a que podia viure en sa casa, i no aparcat en un geriàtric. Aleshores, és una oportunitat que tenim que donar a aquests majors de poder viure als pobles i és una oportunitat d'emprendiment per gent que es dedique a la cura dels majors i a l'atenció dels majors, que penso que pot ser algo molt important. Bueno, una nova oportunitat és el teletreball. Avui en dia pots treballar per Estats Units i estar en... Jo tinc amics que viuen enmig de la serra i treballen per a multinacionals. Però sembla que també és una de les assignatures pendents la connectivitat. Les bones connexions al món rural. Al País Valencià, la veritat és que jo penso que hem progressat molt. Nosaltres, per exemple, en el poble, que en hivern no som ni 100 habitants, tenim fibra. Això és un avantatge. La veritat és que nosaltres, com a professors, ens va pillar tota la pandèmia en el poble i jo, si no he arribat a tindre la fibra, no haguera pogut donar ni una classe, perquè damunt tenia wifi d'esta per connexió, es va tirar un mes ploent i aquest wifi, si plou, no funciona. Tinguem un cas en la nostra comarca, que és Otos, que s'han tingut que posar toix fibra perquè tu vas per allí pel poble i no tens cobertura. O sigui, tenen un problema molt greu en els mòbils, sin embargo, han tingut que posar-se toix fibra i no poden solventar. Han parlat en Vodafone, en Movistar, en Diputació i no n'hi ha manera de solventar-ho. O sigui, o estàs en casa tancat en la fibra o res. Bueno, de quan en quan jo en el poble també agraïs la desconnexió i que dins de casa no tinga cobertura, jo això penso que és un avantatge, però bé, és algo personal. I en quant a, no sé, acabaria reivindicant el tema que ha dit el company en l'inici de la sanitat i l'educació. A mi a voltes m'enerva el discurs moltes voltes de l'administració creant projectes per a l'Espanya vaciada, per no sé què, i dius, però si a la primera de canvi mos lleveu les línies d'escoles o mos lleveu els centres d'atenció primària de sanitat, què voleu? Saps? O sigui, per què voleu aquests projectes i al final el més bàsic moltes voltes estem llevant, no? Ho dic perquè, per exemple, en el col·le on van els meus fills, que és el col·le comarcal... Tingueu col·legi? Tingueu escola? No, nosaltres som massa menuts. És un col·le comarcal, i entonces el col·le comarcal que està en Benilloba abarca Benifallim, Penàguila, Alcoleja, Benasau, Gorga, Millena, Balones, Quatretondeta... Ah, doncs, tingueu un crac gran. I segur que m'hauré deixat algun poble. Entonces, clar, tots depenem. Sí que és cert que l'administració proporciona el transport, proporciona el menjador, que això és algo que està molt bé, però clar, si van llevant-nos línies o van llevant-nos centres de salut, és com una incoherència en si mateix, no? Entonces, això sí que reivindicaria. I el tema del turisme, jo no soc massa creient en el turisme perquè, bueno, ja hem vist que després d'una pandèmia, si dediques al turisme, t'han tancat tot i t'has quedat igual. Així i tot, també crec que tenim un territori per gaudir i per fer gaudir i també és un dels punts on podríem emprendre projectes, no? I jo crec que ja m'ha allargat de 5 minuts que me tocaven.
Moltes gràcies, molt interessant, Pau. Espero que esteu prenent nota i aneu fent després preguntes per al debat. Ara tenim a David Moya i Romero. Ell se defineix com una persona oberta, emprenedora davant de possibles reptes professionals, té moltes inquietuds per les noves tecnologies i el treball col·laboratiu. Com bé diu ell, s'ha reinventat constantment i vos explico per què. David és arquitecte tècnic de la Universitat Politècnica de València en plena bombolla immobiliària, perquè és que entonces tocava fer aquestes coses. Màster en formació de professorat en secundària, màster en direcció d'empreses per a cooperatives agroalimentàries, formador i docent en EducForm i ha estat en el departament de comercial d'ANECOP durant més de 6 anys. Actualment és gerent i comercial en la vitivinícola de la Pobla del Duc, al servici dels nostres socios, segons diu ell, en la gestió de la cooperativa per a obtindre el seu màxim benefici. David, tens un repte molt complicat. Els preus de misèria al sector primari damunt no estem tampoc, damunt que estem mal pagats, estem mal vists, perquè són ciutadans de segona o de la tercera generació. Relleu, ne veig poc. Tu recordes que jo quan era menuda sempre dient al meu poble això no passa res, si no vas per estudiar al bancal. Però és que ara se necessita formació per anar al bancal, se necessita formació per viure, se necessita formació per tot. Ahir per la nit, quan estava ja pensant en el dia d'avui, es comença a caure pedra en el nostre poble i me deixa la meva terrassa com una neva de 3 dits. Jo em vaig fer blanca. Primera, David, socorro, mira el que està passant al poble. Adiós als caquis, adiós, perquè afortunadament jo esperava veure-lo entrar plorant i m'ha dit no, la pedra va ser molt localitzada al poble i vaig pensar, menys mal, perquè la meva família tota la vida ha sigut de llauraors i mon pare sempre deia enguany no ha anat bé, a l'any que ve. Són els de l'any que ve. N'hi haurà algun enguany, David? Conta-mos coses, n'hi haurà algun enguany? Perquè el de l'any que ve és que mon pare va morir l'any que ve i no va plegar mai el seu any. Bueno, bon dia. Jo havia preparat una xicoteta presentació per parlar de tota aquesta actualitat. La faig en l'ordenador o com? Per parlar-vos de com veig jo la situació actual i passada en l'agricultura i les perspectives de futur i com això crearà oportunitats. La primera presentació és la meva presentació, que ja m'ho fet en part perfectament. Jo soc arquitecte tècnic, en plena bombolla immobiliària, com ha dit ella. Me reinvente, intento buscar alternatives, faig el màster per ser professor i jo sempre havia estat vinculat al món cooperatiu i les meves arrels són de la Pobla, un poble típic llaurador, i el que em va fer canviar un poquet el xip també i encaminar-me per al món agrari i per això vaig fer el màster en direcció d'empreses cooperatives agroalimentàries i vaig treballar en una comercialitzadora com és ANECOP i em va fer arribar on estic ara en la gerència del meu poble. Passa si vols, Carlos. I després el que per qui no sàpiga d'on vinguem, qui no mos conega o qui no sàpiga on estem, perquè estan en internet o venen de fora, nosaltres visquem així. Per a ubicar-nos, nosaltres visquem així a l'ombria del Benicadell i com vegem és un terreny que encara es cultiva. Passem una altra diapositiva. Encara vegem bancals treballats, tot el terme està... Ens agradaria que estiguera més cuidat, amb més producció, però encara s'observen brots verds o zones treballades. Passa una altra, Carles. Vos convido a visitar el nostre territori a la primavera quan està tot florit, perquè se parla molt del Vall del Jerte, però la Vall d'Albaida, quan estan tots els arbres florits, és increïble. Algo que es podria destacar també de la Vall d'Albaida és que avui en dia podríem dir que és la zona de la Comunitat Valenciana més productora de lo que és fruita d'os. La fruita de pinyol principalment ens localitza a la zona d'Aragó i Catalunya i Múrcia i nosaltres, la Comunitat Valenciana, que representa sols un 2% aproximadament, un 2-3% de la producció, jo podria dir que quasi tot el 60% possiblement es concentra a la Vall d'Albaida.
passar, Carles. Després, bueno, ficat aquesta presentació per dir-vos d'on vinc. Jo estic en la cooperativa de la Pobla del Duc i com s'organitzem, com estem repartits i com s'associem en diverses associacions per tal d'obtindre el major benefici per al nostre soci o per tal de treballar de la millor manera possible. Nosaltres, la nostra cooperativa, la part grossa és la part dedicada a la comercialització de fruita, i després tinguem altres seccions, com és la bodega, subministres, els serveis, la gasolinera, i com l'amagrama d'associacions a les que ens adscrivim o perteneixem per tal de crear sinergies entre tots i donar un millor servei al soci, tant d'assessorament com de després rentabilitat a l'hora dels seus productes. També feu formació. Algo que m'agradaria destacar és la recent creació que ha nascut, que hem anomenat Vall Blanca. Vall Blanca és l'agrupació de les cooperatives de Llutxent, de Bèlgida i de la Pobla, que hem decidit, perquè no té sentit que tres pobles separats 20 quilòmetres tinguin tres cooperatives i que les tres facin la competència entre elles, sinó el més normal és que s'enjuntem per a acumular el màxim possible l'oferta i defendre millor els interessos dels llauradors, que és el nostre objectiu. I també algo a destacar el tema de que jo sempre he ficat la punteta de local, que tant de temps he sentit jo així en l'associació des del principi, sobretot Julio jo l'he sentit moltes voltes, el terme local, que està tan de moda, lo local, però també lo global. Des de lo local podem arribar a totes parts del món, com estem fent en la nostra fruita, que avui en dia es comercialitza tant en Barcelona o en València, en el Puig, com en Canadà o en Estats Units o en qualsevol part del món. I a més, d'ací poquet, vallblanca.com serà una tenda online de productes de la nostra zona. I perquè vegeu també el tema, com s'enfoca la nostra cooperativa. Nosaltres som 532 socis, dels quals productors sols n'hi ha 251, i el destacable és el gràfic d'edat que vegem dels socis. Com vegem, jo considero que la nostra cooperativa, la Pobla és un poble llaurador i encara tinguem vida, perquè encara n'hi ha gent jove jo considero menor de 40-70 anys, encara n'hi ha un percentatge alt que estem ahí, però el que fa por és el que ve darrere, que sols n'hi ha 12 socis per baix de 30 anys. Això és el futur que ens espera o el que ens ha de fer reflexionar al que ha de canviar. Per veure d'on venim, el sector agrari de treball... Puguem tirar a l'altra diapositiva, perquè he vist un dacte ahir, la plantilla per sexe te faig l'aula, perquè això és increïble. Sí, el nostre... D'homes n'hi ha un 53% i de dones un 47%. Això és la paritat, que en molts llocs ni està ni se l'espera. Doncs ahí esteu. Sí, aquesta data l'ha tret perquè recentment hem fet el pla d'igualtat, que és obligat a partir d'ara en les empreses, i és una xifra destacable per veure que el sector també està la dona present, encara que el cap visible sempre sembla que és el llaurador, l'home, les dones tenen molt a dir en este sector. I la plantilla veig que de dones són 90 i d'homes són 79. T'ha de fer l'ola, David, és precís. Per situar-nos d'on venim d'una agricultura on els treballs eren molt manuals, les famílies senceres estaven dedicades, n'hi ha biodiversitat, n'hi ha poca producció, n'hi ha varietats autòctones. Podríem dir que venim d'un períodes on podríem dir que l'agricultura era rentable. I ara això podríem dir que és el present. El present està així, en el que havia comentat en part, de la rentabilitat que reben els llauradors. Això és un gràfic comparatiu. El que rep l'agricultor respecte al preu final de venda és una misèria. Entonces es fa pensar-nos i plantejar-nos el futur.
Les conclusions que jo obtinc, aquesta diapositiva jo la fico als socis quan acaben les assemblees i coses així, perquè reflexionem. El sector agroalimentari està totalment, com havia dit Pau, està en decadència, falta rentabilitat, l'abandonament de terres és constant, falta relleu regeneracional, les plagues cada volta ens afecten més. Per què? Perquè nosaltres mateixes hem encarregat de produir-les, perquè si per els tractaments químics al final a la llarga s'ha demostrat que no són, ens ha portat a la ruïna en més de facilitar-nos la feina, i ara la feina està en tornar altra volta a la manera de cultivar que fèiem antes. Entonces és un canvi cultural que hi ha que començar altra volta. Positivament hi ha que dir que el sector agrari és un sector estratègic, important econòmicament, socialment, territorialment i mediambientalment, són fonamentals. I hem d'aconseguir mantenir les produccions, hem d'aconseguir planificar segons demandes de mercat i sobretot, des de la meva part de gestió d'una cooperativa, el minimitzar els costos perquè els llauradors reben el màxim possible. Carles. Este és més de lo mateix. Aquestes són també les tendències que estan ara de moda. Cada volta hi ha més exigències de clients, de costos, cada volta hi ha més sobreoferta de tot tipus de producte, de tot tipus de destí, que fa la competència i fa que baixen preus. Els canvis de demanda, en lloc cada volta més demanda del sabor, que és lo normal, que és el que produïen les varietats autòctones que ens van fer llevar en les grans superfícies i ara tornen a estar demandant. Entonces, ahí estem. Consum. Hi ha estudis que diuen que la tendència de consum s'espera que una tendència de baixada fins al 2030, falta de professionalització que havien dit antes i de mà d'obra especialitzada que sàpia fer les feines, la qualitat de fruita baixa per moltes voltes condicions climatològiques que està constantment canviant, i els preus que és l'eterna batalla del llaurador que cada volta va al supermercat i veu el seu producte que està a 3 euros el quilo i potser ell rep 20 o 25 cèntims. És que és per a plorar. Carlos. Entonces jo lo que dic és que cal reinventar-se. La rentabilitat del llaurador no es troba, s'ha de buscar. Un exemple, este bancal està en el Palomar, és d'una família productora en ecològic. El que ha fet és canviar el sistema de cultiu per facilitar la mà d'obra, perquè tindre menys costos i a l'hora de fer la feina que costi el menys possible. Carles. Això és algo també a destacar de com està el món actual en l'agricultura. Grans fons d'inversions i grans empresaris estan clavant-se ja en el tema productiu, i això ens hauria de fer saltar l'alarma. Els llauradors estan morint-se de fam i en canvi els que tenen els diners estan clavant-se ahí per tindre un control. N'hi ha que fer reflexionar i veure que realment si aquesta gent està decidint-se apostar en la producció és perquè esperen treure alguna cosa a canvi. Com deia, hi ha que tractar d'abaratar els costos de producció, la mecanització, lo de smart i tot això que comentàvem en la presentació. Hi ha que tractar que la mà d'obra que contracta un professional no siga especialitzada, perquè cada volta costa més de trobar. Hi ha que començar a fer ús cada vegada més de la tecnologia, aprofitar totes les innovacions que isquen. I algo que jo també m'agrada dir és aquesta frase de Herbert Spencer, que els analfabets del segle XXI no són aquells que no saben llegir o escriure, sinó aquells que no saben aprendre, desaprendre i tornar a aprendre del que anem fent pel camí. En contra de tot el que us ha comentat negatiu, tinguem que veure la part positiva, que han d'anar pensant en altres conceptes com l'economia circular, el respecte medioambiental, lo saludable que és el sector, la sostenibilitat, organització. Gràcies a Déu existeixen multitud
cooperatives que ja estan organitzades, que és un pas més ja per a algú que vol iniciar-se. La concentració, estàs demandant-nos cada vegada més els clients tindre certa envergadura per a poder subministrar durant el màxim període possible. La tecnologia, la professionalització. Entonces, tot això que hem parlat fins ara, que és molt negativista, jo crec que en tota crisi, com diu Einstein, tenim una oportunitat. I en el sector agrari jo veig, perquè cal veure-ho de la manera optimista i veure que hi ha oportunitats de creixement. Carles? Entonces jo el futur el veig com que hi ha que clavar-se en el sector agrari o per als joves que vulguin iniciar-se o que vulguin vindre a viure a un poble com és la Pobla, que està en l'entorn que hem mostrat al principi, com s'han de fer les coses en innovació, en experimentació, en formació, en dedicació, mecanització, en optimització, en reinvenció, en la col·laboració. N'hi ha que fer ús, com he dit, de les noves tecnologies, terrenys per a ficar-se i per a implementar una nova vida en el món agrícola n'hi ha de sobra. En la Pobla, possiblement 1 de cada 4 bancals està ERMI disponible. Entitats com la cooperativa d'ací pocs anys tindran a l'abast del seu mà, el qui vulgui iniciar-se tindrà disponibilitat de terreny per a començar. Recolzament, les cooperatives també, el tema de financiació i tot això, podem optar a ajudes de cara a gent que vol iniciar-se, que és un tema complicat, com qualsevol emprenedor que vol començar alguna activitat. Jo crec que el llaurador era el primer emprenedor que ha nascut mai, perquè sempre ha tingut que reinventar-se, reconduir el seu cultiu, plantar, canviar la varietat. Entonces, en aquest sentit, tinguem tècnics i gent que pot recolzar a aquest nou... David, quan estàs parlant de gent que pugui anar i començar, jo sé que heu signat una col·laboració en l'Institut d'Albaida, que fan formació. Ens pots explicar alguna cosa d'això? Correcte. A mi l'any passat, en una conversa, va eixir l'oportunitat de signar un acord de col·laboració amb l'Institut d'Albaida per el tema de fer la formació dual que està ara posant-se en marxa. Entonces jo enseguida vaig dir que sí, que endavant, que la nostra cooperativa està... I a més, a mi jo ho veig molt positiu per a la gent que està formant-se, perquè és un bany de realitat, que potser els llibres o les explicacions és una cosa, però després quan vas a topar-te en el món real és una altra. Entonces, des de la nostra cooperativa signarem l'acord amb l'Institut Segrelles, que està fa el curs d'agroecologia, i començarem aquesta campanya. Vindran els alumnes i podran estar en els nostres tècnics, en el nostre gent de camp, en el magatzem. Entonces veuran de primera mà el dia a dia. I a més, per la nostra part també és interessant que hi hagi gent que estiga fent, o sigui, formada, perquè cada volta nosaltres també busquem gent que tinga certa formació per a desenvolupar les tasques necessàries en el dia a dia. Entonces, jo crec que és algo positiu tant per a l'estudiant que aprendrà de primera mà com nosaltres tindrem una futura bossa de gent que puga desenvolupar les feines. És que antigament, tota la vida, l'ofici s'ha passat de pares a fills, però com aquest relleu ja no existeix perquè la majoria dels nostres fills s'han format i no volen estar ara mateix en l'agricultura, el vostre és supernecessari, perquè si no, com se forma i com entra gent que no està en aquest món? És impossible. És que també tenim que tenir en compte que hi ha una etiqueta, jo crec que hi ha una etiqueta en l'agricultura, una etiqueta esclavista, de que el veuen com un treball negrero o d'algú que no sap fer res, entonces se'n va al bancal. N'hi ha que canviar aquesta etiqueta perquè cada vegada fa falta gent més formada i que sàpiga dur correctament una plantació per treure-li una rentabilitat. Al final és un empresari més. De segur que el director general de formació estarà prenent nota de totes aquestes coses.
Bueno, i per acabar, a mi també m'agrada acabar en el tema cooperativista i ser cooperatius. Crec que és fonamental, no tan sols en el món agrari, sinó en qualsevol, la creació de sinergies i el col·laborar en uns en altres pot ajudar a desenvolupar qualsevol tasca. M'encanta este final, perquè és que al final la unió fa la força i fer lluites cada un per el seu compte no pleguem a ningú puesto, el més segur és que morim en la guerra, no? Si uno va a soles. Ara anem a parlar en Manolo Gomizia i Jiménez. A Manolo coneguem de fa molts anys, quan vam aterrar per ací, que vam fundar l'Associació d'Emprenedors i Emprenedores Rurals. Sempre han tingut molt bona relació amb ell, perquè ja vos he dit antes que és un home de ment oberta. Ell és natural d'Alcoi, o sigui que avui juga en casa, és enginyer tècnic industrial en l'especialitat d'electricitat, professor tècnic de l'especialitat d'instal·lacions electrotècniques en destí definitiu, en l'IES de Cotes Baixes, estaves, que és d'ací d'Alcoi. Ha desempenyat diferents càrrecs com jefe de departament, d'estudis, director, el que val. En 2007 va ser membre del grup d'experts de la família professional d'electricitat i electrònica en el Ministeri d'Educació per al disseny de nous títols de formació professional. Del 2008 al 2011 va ser assessor tècnic docent de l'àrea de formació professional del Ministeri d'Educació i membre del grup d'experts per a la creació de la plataforma de formació professional a distància. Membre del comitè tècnic d'Espanycals o Quils o alguna cosa així, de la Comunitat Valenciana del Ministeri d'Educació. Del 2011 al 2015 va ocupar càrrecs a l'Ajuntament d'Alcoi com a segon tenient alcalde i consellal d'Educació, Promoció Econòmica i Universitat, que sembla que és quan més o menys mos coneguerem. Des del 2015 al 2019, consellal de Territori, Ciutat Intel·ligent, Innovació, Universitat, Formació Professional i Dinamització Econòmica. Quasi res. Ja no quedava res més per donar-te ahir. Actualment, en aquest moment, és director general de Formació Professional i Ensenyances de Règim Especial de la Conselleria d'Educació de la Comunitat Valenciana. Manolo, en tu depositem el futur i la formació d'este relleu que estem esperant per a moltíssimes coses. Perquè al bancal, a part del món rural, a part del bancal, se poden fer milions de coses, com us ha dit Pau, teletreball, però la gent s'ho té que creure. Però el més important per al sector primari, Manolo, és la formació. No aprofita que ahí tens el bancal i ja t'apanyaràs. Necessitem formació. Ara dis-nos tu, des de tot el que hem començat a sentir, ara què fem, Manolo? Bueno, bon dia. Espero que no sigui aquesta responsabilitat, és una responsabilitat compartida, perquè si no, no dormiria. Tot el que s'ha dit per ara és totalment correcte en el tema de com dinamitzar el territori. Que estem intentant o fent des de la conselleria. Arriba't un poquet el micro, és perquè de casa ja estan renegant que no se senta a ratos bé. Que estem intentant des de la conselleria, bàsicament el que heu dit, segurament tu també diràs el mateix, no? És cert que fa temps no existia la visió, no existia aquesta visió de que té que dinamitzar-se tota la comunitat valenciana a la volta, no? Però avui així, i jo vaig per ahí a tots els territoris, i cada vegada està més assumida que el territori de la comunitat valenciana té que dinamitzar-se en conjunt. Jo ara tinc no sé si n'hi ha algú de València, no tinc la mala sort de treballar en València i allò és una botxeria, no? És impossible que el territori de la comunitat valenciana concentre d'aquesta manera el potencial econòmic en la ciutat de València o en l'entorn de la ciutat de València. I això té que canviar. És cert que la comunitat valenciana també és diversa, perquè no és igual els territoris de Castelló o els territoris d'Alacant i els territoris de València. Ni tan sols la parla. Exacte.
Però sí que tenim que fer, l'administració sobretot, sí que tenim que fer un esforç molt gran per a produir aquesta diversificació. Tal volta el concepte ese que tu dius de la València vaciada, és un tòpic que moltes voltes la premsa i ràdio l'utilitza, però sí que és cert que l'administració té que apostar per a que qualsevol persona en qualsevol part del territori tinga no les mateixes, però una oportunitat de viure. Nosaltres, des que hem entrat a la conselleria i enmig d'una pandèmia, la nostra obsessió és expandir la formació professional, sobretot en els territoris gran oblidats. Si tu visites Vega Baixa, este territori, el nord de la província de Castelló, l'interior de la província de Castelló, i mai s'ha recordat, ningú se'n recorda d'aquests territoris. I són territoris, com bé dius tu, en un potencial i en una possibilitat igual que la que pot tindre Port de València, que la té. Per tant, la inversió i el treball, ara en aquest moment estem fent-lo en aquest sentit. Primer que res, detectar quines són les necessitats reals, perquè també és cert que quan uno no sap, posa formació d'oïda, no? I a voltes són formacions que no necessita el territori. Però en aquest moment el que estem fent és detectar les necessitats reals que té cada territori, pensant sempre en el desenvolupament, en l'ocupació, en l'empleo, i intentar aconseguir que aquesta dinamització esté feta des de dins. Perquè tampoc és qüestió de nosaltres il·luminats muntar un cicle formatiu del sector agrícola en un territori i no comptar en la gent del territori. El que estàs contant de l'Institut d'Albaida, que van ser ells que em van convèncer de posar aquest cicle formatiu, i estava clar que aquesta gent ja estava comptant, no? en el territori, en les persones del territori. És l'única manera de que esto funcione. En aquesta línia estem organitzant consells territorials justament per això. O sigui que cada comarca, cada subcomarca és un món, i cada subcomarca es té que analitzar, veure quines necessitats té, sobretot per a fixar el territori, per a que la gent no se'n vagi, i a començar a proposar la formació que faci falta, perquè també és cert que nosaltres, administració, som un poc quadriculats en el sentit de que ara anem a posar el cicle formatiu de tal. I aquest cicle formatiu, en el pensament antic, no s'acomodava a les necessitats d'una cooperativa, perquè és un cicle formatiu que l'han muntat, jo com estava allí, sé com funciona, l'han muntat 8 o 9 persones, cada una d'una part del territori espanyol, i no és el mateix la visió que té el sector agrícola en el nord d'Espanya o en el sud d'Espanya o en Castella-La Manxa. Aleshores, així el que tenim que aconseguir, i és l'objectiu dels consells territorials, és que una vegada que ja saps o detectem un poc les necessitats de formació, particularitzar-les. O sigui, si així el que tenim en aquesta part del territori, el que tenim és arbre, fruita, i el cicle formatiu parla de cereals, olvida't del cereal, perquè si no estem muntant una tonteria. I aquest és l'altre objectiu que nosaltres proposem. O sigui, que sí, que n'hi hagi formació professional, sí, cicles formatius o part del cicle formatiu, però flexible, adaptat i en l'ajuda d'ells. Perquè qui canvia això? El profe de l'Institut d'Albaida? Doncs no, necessita que aquest profe de l'Institut d'Albaida escolte a la cooperativa o al que siga. Ara estem parlant del sector agrícola, però podem parlar de qualsevol sector. De fet, tenim ja experiències
de particularització de cicles formatius en altres sectors, no este agrícola inclús. Ara tenim un projecte que a mig termini serà espectacular, des del meu punt de vista espectacular, en Port de València. Port de València és com un microterritori, és una ciutat en si, són vora 30.000 persones treballant ahí dins, molt més gran que moltes ciutats, i què tens que fer ahí? Pues adaptar el que existeix ja a nivell legal de títols, adaptar la necessitat d'ahí, no muntar un cicle per se, no? Aleshores, en el que són els territoris o comarques o subcomarques, el que estem treballant és sí que tinguin formació professional, però que aquesta formació professional no siga igual que la que està donant-se en València o la que està donant-se en Castelló. Adaptant-la. Nosaltres diem flexibilització del sistema de formació professional. I després s'ha comentat així el següent part, el que aquestes persones, una vegada que van formant-se, també tenen que tindre competències per a muntar la seva pròpia empresa o ser capaç de muntar la seva pròpia empresa si vol. I això és transversal, això és per a nosaltres en la formació professional és bàsic. Estem treballant per a que qualsevol alumne que cursa formació professional adquirisca competències d'emprenedorisme, de treball en grup, de búsqueda d'informació, de digitalització, competències que avui fan falta. Tal vegada anteriorment, quan estava treballant en el Mulo, no feia falta, però ara qualsevol persona treballa on treballa necessita competències digitals. I ara el pas que estem donant ja és intentar aconseguir que també una persona, quan esté formada, també pugui aconseguir. Un aspecte també fonamental que desconeix el sector, però igual interessa, és el tema de la gent que ja està fent faena. N'hi ha moltíssima gent que són professionals, que porten temps, que són de 40, de 30, que no tenen cap reconeixement, no poden entrar al sistema d'anar formant-se perquè no tenen titulació. En el seu moment van fer quart de secundària, el van deixar, en fi. Entonces, ahí estem oferint la possibilitat, és un projecte que és acreditació de la competència, que tota la gent que ja ha adquirit la competència, no perquè està cursant un cicle formatiu, sinó perquè ho ha treballat, aquesta part que esté aprovada i que comença a formar-se en coses que en el món del treball no pot ser. El tema de la digitalització o altres conceptes que podria ajudar a aquesta persona a continuar formant-se i la formació continuar millorant la seva tasca, la seva empresa i tal. I aquest aspecte també és important perquè el món rural n'hi ha moltíssima gent que no ha tingut l'oportunitat de formar-se, no pot entrar per el sistema que tenim nosaltres, de que si no tens el batxiller, no tens la secundària, rotllos d'estos nostres que no faciliten, però bueno, ara sí que són conscients de que se li té que ajudar a qualsevol persona, no va tindre l'oportunitat, però que la tinga en qualsevol moment de la seva vida. I a grandes rasgos, esa és ara l'oferta de cicles formatius, que l'hem pegat un espentó enorme i ara de mitja estem donant formació a més de 6.000. La primera vegada en la Comunitat Valenciana que tenim matriculats, no oferta, matriculats, més de 106.000 persones matriculats en formació professional. Tenim una oferta de 120.000 places de formació professional i el que sí que estem fent és posar moltíssims cicles formatius a l'entorn rural de la Comunitat Valenciana. En el cas d'Albaida, però no és Albaida, també ho hem posat en Ontinyent, així en Alcoi, per exemple, en Cocentaina hem posat anem a posar indústria alimentària per difondre el vi i l'oli, que més, inclús en el que estava dient-se d'atenció a les persones, estem posant molts cicles formatius perquè
són territoris que n'hi ha molta gent major i té que quedar-se al territori, perquè si no entenem que no és el camí. Llavors necessitem també gent formada que pugui acompanyar a la gent major a fer la seva vida. I això està muntant-se a tot el territori de la Comunitat Valenciana, a este també, tant la part que esteu parlant de la Val d'Albaida o l'Alcoià, però és molt obsessionant per nosaltres que cada vegada n'hi hagi més cicles formatius relacionats amb les necessitats del territori. L'any que ve serà igual i el següent. La intenció així a la Comunitat Valenciana és arribar a una oferta de vora 150.000 places de formació professional. Sí que n'hi ha un problema i ahí sí que necessitem l'ajuda de tot el món, i és que el jove no se matricula tan fàcilment en un cicle formatiu d'aquestes característiques. El jove, ara com està de moda la cuina, tot el món pot estudiar cuina, com està el Masterchef tot el món al Masterchef. I sí que n'hi ha una ocupació, o sigui, tot té ocupació, però realment en territoris com el que estem parlant, el Val d'Albaida, seria molt interessant que tots els agents, ajuntaments, associacions, empresaris, qui siga, ajudarà, però matxaconament a dir necessitem persones que treballen en el sector agrícola, en el sector tal. Això té que dir-se molt, perquè sí que és cert que muntem cicles formatius d'aquestes característiques i tenim matrícula de la meitat. Després tots treballen, tots, però aquest és un dels problemes. I ahí sí que necessitem, comentava que estem muntant els consells territorials a tota la Comunitat Valenciana. Ells justament muntaven el de la Safor, i quan muntem aquesta organització, que és donar-li al territori la possibilitat que dissenyi el seu model de formació professional, sí que insistim moltíssim que les entitats tenen que implicar-se. No és un problema únicament de l'administració, que sí que és nostre, perquè al final no és la nostra responsabilitat, però necessitem que tot el món s'implique immachaconament en qualsevol moment, en qualsevol entrevista, se diga, així fa falta gent formada en el sector agrícola, en el sector el que siga, el que necessite el territori. I ahí sí que la col·laboració és màxima. Però més o menys és Aquesta associació sempre estarà al vostre abast per a lo que necessiteu, i suposo que exactament igual la cooperativa on està David per a lo que vos faci falta. El que ha fet David tindria que multiplicar-se per no sé molt. O sigui, un empresari o una cooperativa que diga el model d'aprenentatge és el model dual i treballar el model dual, això és perfecte. Això tindria que fer-lo tot el món. David deu de tindre una capacitat de convicció molt gran, perquè el que maneja sempre les cooperatives, les juntes o els que dirigeixen són gent major, i estem educats d'una manera, entonces es costa molt canviar. La capacitat de convicció d'ell de ser molt gran. Has parlat de l'acreditació de la competència, doncs t'explique un cas. I ara sí ja s'està fent, perquè les dones, si alguna cosa tinguem és constància, ja m'està lluitant per això. Quan una dona cuida a son pare, a sa mare, al abuelo de la família, a qui siga, ningú li demana ninguna acreditació perquè està fent-ho de baix. I això què suposa? Que l'administració té un treballador de baix, que és la dona, la família està cuidant a la gent major per la cara. En el moment que vol cuidar algú i cobrar, li se demana acreditació. La gent i les dones del món rural, que són en pobles xicotets i tenen família i ja s'han fet major cuidant als seus pares, abuelos, a qui siga, no poden eixir d'aquest poble per anar a formar-se on siga. Al final hem concedit que facin uns xicotets cursets, que són alguns a distància, semipresencials, per a donar-los la seva acreditació d'aquesta competència. Si hem estat cuidant els nostres majors, els nostres fills, els discapacitats a tot el món, i ningú ens ha demanat ninguna acreditació de la nostra competència. Doncs ara l'aconseguirem, perquè aquestes dones no poden estar ja en el món de treball perquè ja tenen una edat, han passat mitja vida en les cures.
doncs ara podran accedir al món de treball mitjançant l'acreditació de la seva competència, com tu estàs dient, Manolo. Està guai. És que no... Quan sent aquestes coses dic, nosaltres estem visquent ja, això ja ho hem aconseguit. Ara parlarem amb Cristina. Cristina Camarena és fundadora de l'editorial independent Sabana Books, revista Pantera i de la plataforma per a l'emprendiment social estel·lar. Tot això se centra en la divulgació i formació d'un nou paradigma ecosocial i ecologia personal per a una vida més conscient i intencional i en coherència en el planeta. Una vida més conscient per mi és un viatge a l'interior de cada un, perquè si tu no saps qui eres, si tu no saps qui vols, malament pots aplegar a ningú lloc perquè no coneixes el teu camí. Però tot això que jo he estat mirant de les coses que fas tu, torna a ser el món dels cuidaus i dels autocuidaus. I cuidem de la nostra gent, cuidem de la terra, cuidem del territori, això per mi és ecofeminista. Cristina Camarena, vos la presente, una ecofeminista. Gràcies. Se sent bé? Bueno, gràcies per convidar-me. Estic molt contenta d'estar així en Alcoi. Jo soc d'Orba, visc en Orba, Marina Alta, Alacant, i bueno, he portat així un parell de llibres dels que fem. Tenim dues vessants, tenim publicacions per a xiquets i xiquetes i publicacions per a adults, i tot el que estaves comentant-me ara és aquest llibre que es diu Llavors. Llavors som la regeneració. El fem en castellà i en català, valencià, i tot el tema que has presentat és una miqueta la filosofia de la regeneració, que és un moviment que està encara, no li sona al ciutadà de a peu, encara estem una miqueta en la sostenibilitat, això qui s'interessa, perquè hi ha gent que ni tan sols la sostenibilitat, i aquest seria un pas més endavant de la sostenibilitat, perquè el que diu la regeneració és que el que estem empenyant-nos en fer és no danyar el medi ambient, no danyar el territori, no danyar el planeta, però el que hem de fer és de cuidar-lo, és a dir, fer un pas més enllà, i tot el tema del reciclatge, d'anar en bicicleta, de no consumir tant, etc., es queda curt. Es queda curt perquè hi ha un problema de mentalitat baix, que és el que comentaves, anar a les arrels, i tot això de canviar l'estil de vida està molt bé, però al final el que cal canviar, i mentre vos estava escoltant se m'encenien un poc les bombilles de tot el que estic treballant jo en l'editorial, són les maneres de ser i de vincular-se amb el món, perquè sense anar a aquestes arrels, doncs jo, com a ciutadana, com a persona que m'ha interessat tota la vida sobre com millorar el món, sempre he pensat que faltava alguna cosa, no? Que en política es fan moltes coses, que en empreses fan moltes coses, que en formació també se'n fan moltes, però falta anar a les arrels i mirar a veure què fem com a col·lectivitat per a canviar totes aquestes mentalitats que són els palos en les rodes que ens solem trobar, no? Que tenim molta iniciativa de voler fer coses, però al final passen els anys del col·lapse, portem 30, 40, 50 anys parlant, però les coses no canvien. I és perquè en realitat la mentalitat de base no ha canviat. I com fem el canvi, no? Doncs bé, jo estic intentant fer-lo des d'una petita editorial independent en la que som. Jo la vaig fundar fa 13 anys, vinc del món de la docència, he fet classes, soc filòloga, he fet classes durant 25 anys i en 2008 em vaig liar la manta al cap i vaig fundar aquesta editorial. Al cap de 10 anys, mentre anava fent l'editorial, veia que em faltava alguna cosa, que hi havia un forat que encara no estava omplint-lo. I és quan la primera editorial, que es deia Kirei, va passar a Sabana. Sabana és el nou nom que té l'editorial, que neix en 2018,
i està enfocada en el canvi de paradigma ecosocial. Durant aquests 3 anys, del 2018 fins a ara, he estat formant-me, he estat fent cursos, he estat contactant amb tota la gent local i internacional amb la que finalment he pogut fer aquest llibre, que es va llançar amb crowdfunding, que és una plataforma que la coneixeu tots. Sí, la coneguem. I una miqueta, jo em considero una miqueta facilitadora, més que res. És a dir, el que a mi em fa alçar-me pel matí és fer possibles les coses. I tot i que està sent difícil, perquè portar una editorial endavant és complicat, el que també comentem, perquè després va néixer la plataforma Estel·lar, perquè jo veia també ahir un forat. Jo no volia solament fer llibres, no volia solament fer un producte. El que amb força em demanava el cos, venint de formació, era formar, ser divulgadora i acabar creant un ecosistema, un ecosistema empresarial en el que el propòsit final fos més gran que simplement vendre llibres, que ja és un propòsit molt xulo, ja és un propòsit suficientment gran, però lligant això en el tema de l'emprenedoria, que és el que fem en la plataforma Estel·lar, que és una plataforma per a emprenedors socials, és impulsar la idea de buscar aquest propòsit final molt més gran de lo que és, diguem, produir el producte o crear un servei. Aleshores, el que estic mirant últimament és que la majoria dels projectes que veig que van endavant amb força són projectes híbrids. Ahir enllaçaria una miqueta en lo de dualitat. Són projectes que no solament s'han creat per a fer un producte i vendre'l, perquè el món ja no necessita tants productes. El que el món necessita són solucions, són paquets de solucions, no? I això comporta fer projectes més 360 graus, amb més múscul, amb més, diguem, una visió a llarg plaç. Pense que els emprenedors i les emprenedores arribem al món de l'emprenedoria amb moltes ganes de fer un projecte, però no mirem el llarg plaç, solament mirem el curt. I el que passa amb aquesta mirada és que posem tots els nostres esforços en crear un producte i vendre'l, o crear un servei i fer-lo marxar. Mentre que el que s'impulsa des de la regeneració és anem a la mentalitat, anem a veure com fem empreses resilients. I més ara que hem passat la bofetada del segle amb la pandèmia, no? Què passa amb totes les emprenedories que estan agafades amb pinces i que depenen de la venda, que para el món durant un any i pico i aquestes emprenedories no poden continuar. Aleshores, això passa per un procés de més profunditat, de més llarga duració. És complicat perquè tots volem la satisfacció ràpida, no? Estic així lligant idees i conforme vaig parlant me van sorgint més coses. Però volem immediat perquè hem educat. Els nostres fills no tenen carències perquè antes de que tinguin la necessitat nosaltres els ho han donat i entonces aquesta prontitud que nosaltres han creat en ells és el que volen ara. I no volen sembrar i collir d'ací 8 o 9 mesos o esperar a que els arbres siguin 3 anys per collir alguna fruta, perquè nosaltres inconscientment els hem ensenyat a demana tinc. Perquè tenim una cultura individualista, consumista, extractiva. El planeta per a nosaltres és un recurs, no? Mentre el que és una mare, no és un recurs.
Per què arribem al col·lapse i pareix que no canvien les coses? Pues una miqueta perquè tenim una separació. Això és el que estic últimament treballant en un taller que estic posant en marxa. Tenim una separació ment-cor, no? La ment ens diu una cosa i el cor ens diu una altra. Que no, la tenim, cada cosa va per un lloc. I el que passa ahir és que ens costa molt canviar de mentalitat i de cultura perquè hem mamat, no? Hem comprat la idea que se'ns ha venut d'extractivisme, individualisme, competitivitat. Si a tu et va bé, a mi no em pot anar bé. Aquests tipus de coses que s'han promocionat des de la indústria, no? Des de la cultura industrial en les últimes dècades, ara hi ha tot un moviment que encara és alternatiu, però que jo estic posant el meu gra d'arena per a reforçar-lo, en el que es posa en el centre és la vida. No es posen ni els beneficis econòmics ni els beneficis individuals, sinó la vida. I a partir d'ahir canvia tot, és com si li girares un calcetí, no? Canvia tota la mentalitat. Jo penso que tot i que sembla un camí més llarg, al final seria més curt si l'agafàrem. Perquè quan les arrels estan bé, i això la gent que es dedica a l'agricultura ho sap bé, l'arbre és fort, mentre que quan les arrels no aguanten bé és quan les coses es tambalegen. Aleshores, canvi de cultura a una cultura del cuidado, una cultura regenerativa, deixar el món millor del que ens hem trobat. Hi ha una frase que a mi m'agrada molt, que és que som els ancestres del futur. Els que estem visquent en l'època actual som els ancestres del futur. Això em fa molta por. Hi ha moltes coses que a mi m'exploten el cap perquè dic, és que és això, és el que he buscat tota la vida, era com la clau, la peça que em faltava. Està molt jove encara tot aquest moviment de la regeneració, però ja anirem fent camí i portant als pobles, perquè una de les coses, i en el llibre surt, que és importantíssim, és la localització, el localisme, la ruralitat. Jo abogue menys per el local, que comentaves tu, David, i més per el local pur. És a dir, que en Canadà consumisquen lo de Canadà, que en València consumim lo de València. Ens han venut tota aquesta història de la globalització com si no tingués cap cost. I el cost mediambiental i el cost humà que té la globalització és tremendo. Hem de tornar a les arrels, al final sempre vaig a lo mateix, hem de tornar a les arrels, a lo ancestral. Té molt a veure la regeneració amb l'indigenisme, això ja és el súmum, no? A les maneres en les que la gent indígena ha cultivat, ha preservat, l'harmonia en la que viuen amb la natura. Són tota una sèrie de coses que és com agafar aquest fil i no desviar-se de l'objectiu final, que és més gran que nosaltres, és més gran que l'individu. És una mica filosòfic, jo ara estic molt clavada en el tema de l'ecopsicologia i ecofilosofia, que és el que m'agrada a mi, perquè té a veure amb el comportament humà i al final tot passa per el comportament humà, que és una miqueta el que oblidem, no? La política està molt bé i tot això, però veritat que la política i l'educació van com més enrere que la persona, no? És com que el món va canviant superràpid i la política i l'educació no canvien tan ràpid com el món. N'hi ha canvis. Ara al nostre país estem veient els canvis en política perquè estan posant primer les persones, com havia dit Manolo. Primer van les persones i després ve lo de darrere, perquè sempre hem dit que el que perd les arrels perd la seva identitat.
Nosaltres tinguem unes arrels, la majoria dels que estem així i molta gent que ens està mirant, molt fondes. David sap molt bé que quan un arbre té 3 metres, segurament té 6 metres d'arrel. Per això, per molt de vent que faça, no es tomba. Això és el que han d'aconseguir en les generacions que venen ara. Sempre en una gran catàstrofe se sent les dones i els xiquets primer. No ens van a salvar a les dones i als xiquets perquè siguem ser més dèbils, no. Salven perquè els xiquets són el futur i les dones són les úniques capaços de donar vida. Realment estan salvant el futur, no estan deixant-se morir els homes per res, però inconscientment estan salvant el futur. Pues això, regeneració, canvi de cultura, canvi de mentalitat, vincular-nos amb el món d'altra manera. Sé que és molt filosòfic, que no toca a terra, però és com la semilla, la llavor, que necessitem per a després tocar a terra tots els projectes des d'una altra mirada. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Obrim ara un torn de paraula. Si tingueu algunes preguntes, per favor, este seria el moment. Si algú des de casa en vol enviar, les poden enviar i les llegiríem. Bueno, ¿se oye? Sí. La verdad es que está siendo súper interesante, como la mayoría de las mesas redondas que desde AER se han realizado en estos años anteriores, y este año, después de una pandemia que nos podemos volver a ver, está siendo súper agradable poder estar todos juntos aquí hoy. Lo que sí que veo, y es cierto que nos centramos mucho, como bien decía, nos centramos mucho en el pasado, nos centramos mucho por ejemplo, desde el punto de vista de qué se tiene que hacer con la educación, pues nos centramos en lo que se está haciendo, en cómo potenciarlo, y a lo mejor no nos centramos tanto en el futuro, como bien decía ahora Cris. Es cierto que tenemos que enfocarnos más en lo que queremos ser en un futuro, y empezar a preparar ese futuro con la educación que se necesitará para llegar a eso. Eso tiene que estar en el ADN, porque si no, claro, vamos a seguir repitiendo esquemas del pasado que estamos viendo que están obsoletos, ¿no? Está muy bien juntar en estos foros que decía Manolo de cada territorio. Lo que pasa es que hay que llevar mucho cuidado en no repetir, en no volver a repetir, oye, pues mis necesidades son estas. Bueno, sí, son tus necesidades de ahora, pero ¿cuáles van a ser las de futuro? ¿Hacia dónde nos dirigimos? Ese hacia dónde nos dirigimos es fundamental, porque si no, claro, cuando lleguemos a ese futuro no estaremos preparados para ese futuro. Y claro, y el futuro, como bien decía Cris, es volver otra vez a internalizar, a empezar a producir otra vez de nuevo de cercanía, darle un mayor valor añadido, en vez de producir tanto, producir de mejor calidad y con mayor valor añadido. Bueno, al fin y al cabo son los mercados que realmente después no tienes tanta dependencia de los grandes productores, de los grandes distribuidores. En el caso de la agricultura es muy claro, al final te están marcando los grandes distribuidores lo que tú tienes que hacer. Te lo están marcando con, esta es la variedad que se vende, y estás dejando de producir variedades que son las que tú produces, que son las que siempre han funcionado bien en tu territorio, que son las que tienes diferenciación con respecto a esa que te están pidiendo, y que cuando deje estar de moda o ellos decidan que ya no está de moda, porque muchas veces son ellos los que lo deciden, claro, ya no tienes capacidad para volver a hacerlo de antes. No, quan ja no queda ningún arbre, que ja els han tallat tots, entonces volen ixe que ja no existi. Por eso. Entonces, eso hay que tenerlo muy claro. Lo que pasa es que esa transición, trabajar eso, es muy complicado si la administración no va por delante en ayudar a que se haga esa transición. Porque, lógicamente, pasa en muchos casos. Si no es rentable, pues no lo hago. No, la administración no tiene que pensar en esos términos de rentabilidad, tiene que pensar en términos de visión de futuro,
¿Cuál es la visión de territorio que queremos tener y trabajar en esa línea? No sé si... I la teva pregunta per qui va? Què volem ser de majors i per qui va? Per tots? Pues el que vulgui que Perdón, què volem ser ha sido de más una majors? reflexión que una pregunta. Sí, un altre ponent, voluntari. Algú vol... Què volen ser de majors? Jo faria una apunt. Sí, aniria en la línia de lo que estava comentant. Jo de major vull ser jove, jo ja ho tinc clar, però això que és un impossible. Tinc un pensament que és el que hem estat visquent i ara va frenar-se perquè comença a haure desabasteciment. Comprar, tirar, comprar i reparar, perquè així tota la gent està començant a cansar-se i sentir no, és que al més que te compres un microones nou que reparar este. Ahí és on entra la formació, on entra la universitat, on entra el canvi de pensament. N'hi ha que reparar tractors, microondes, de tot, perquè això va generar un empleo que la gent encara no s'ho creu, perquè són empleos que s'han perdut, oficis que hem deixat de tindre. I això és una part del futur si vulguem pensar que han de mantenir el que tenim. El planeta no és infinit, el planeta és finit i ara en aquest moment ens està demostrant. La deslocalització i haver ensenyat a produir en uns altres països i haver deixat de produir nosaltres, estem sofrint-ho i anem a sofrir-ho cada dia més. Per tant, jo penso que cuidar el sector primari, que haurien d'estar fent els tois la ola i no comprant res que no fora d'ací en els supermercats, mos han mantingut menjant en plena pandèmia. Per favor, des d'ací demane 2 dits de front quan anem a comprar. Mos fan falta les taronges d'ací. En Sud-àfrica tindran que viure i en el Marroc també, però no per això anem a deixar nosaltres de consumir. Cuidem el nostre sector primari, tinguem un poquet quan anem a comprar. Es mereixen tot el nostre respecte. Si nosaltres no pensem en nosaltres primer, es buidaran les universitats, la formació no aprofitarà i el sector primari desapareixerà. Anem a patir desabasteciment, les empreses menudetes ja estem patint-ho. Demane també seny per anar a comprar. Seny. Primer nosaltres i després els demés. Si vull jo criticar-me, ara és el moment. Quina era la pregunta teva? No, és que aquestes regles no són per mi. Jo sempre me les vote. Per què tinc que respectar jo les regles? La resiliència és primordial. Jo només faria un apunt abans que ens fem un cafenet ràpid i encetar l'altra taula per estirar un poc les cames. Cris estava parlant ara a l'últim també d'una forma que tu mateix dies és un poc, no sé quina era la paraula que gastaves, espiritual o abstracte, no? Esta visió meua. O filosòfic, exacte. Però m'agradaria fer l'apunt, si m'ho permets, de que ho estàs fent des de l'empreniment, des de l'autoempleo, des dels teus projectes, d'una forma aterrissada al món real, que crec que de vegades sí que ens falta quan ens fiquem a filosofejar. Entonces ho estàs fent portat al que es pot fer a la terra, i crec que això és important també. L'empreniment social de vegades són castells d'arena que muntem al cap, però tenim que saber aterrissar-los, i crec que també ahir feu una llavor molt xula des d'Estelar de portar idees que transcendeixen però a models de negoci, perquè al final, òbviament, tenim que viure. Fiquem les persones al capdavant i girem el calcetí, com dius tu, però ha de ser rentable, òbviament. Sí, de fet, nosaltres en Estelar, en la plataforma de formació, sempre és triple impacte. Impacte econòmic, impacte ecològic i impacte social. L'econòmic està. Vull dir que no és filosofia i no és bonança sense guia. De la filosofia es crea com una imaginació d'un món possible, no? I imaginant un món possible és com surten les idees, com naixen les idees, i amb les idees és on naixen les empreses de nova gamma, no? I nosaltres impulsem projectes que venen d'idees que tenen un triple impacte i que són, alternatives. Tinc una pregunta que porto de casa a notar, no sé si m'atrevisc a fer-la o no, perquè
No, si és pa Pau o pa Manolo. Alguns pares que tenen els fills que acaben d'estudiar i tal, diu, acaben la carrera que ens costa beques o no beques, els diners de casa, i en seguida, si no fan un màster, no aprofita per res. Què passa? Que la universitat no us ensenyen tot el que es fa falta en aquesta carrera, que després tenen que passar-se la vida fent màsters que valen una pasta impressionant i que no m'ho puguem permetre? Algú me pot contestar això? Els ensenyem bé? O lo dels màsters és un negoci que està en auge i és una altra bambolla màster com lo de la immobiliària en el seu dia? Algú m'ho pot dir? Bueno, jo sí puc clavar-me en un berenjenal, segons el que diga. No, tens que dir lo que... Si després vols ho tallem, si no passa res. No, a veure, jo te dono la resposta tècnica. Això va ser un canvi a nivell europeu de plans d'estudis i, per exemple, en el cas espanyol van passar de titulacions on la gent lleixia a formar en la seva titulació de llicenciat o de tècnic, van passar a tindre a que tot foren graus i després per especialitzar-te tens que pagar. Entonces el tens que pagar més és el màster, que és el que te dona l'especialització. I això va ser el canvi, el famós canvi del Plan Bologna. Ara podríem discutir si és l'adient, si és un sacaperres, però això no puc clavar-me perquè me juga el puesto de faena. Jo sabia que era polèmica la pregunta, però com me l'han feta tantes voltes al veure la taula, al veure-vos a vosaltres dos, la tinc que fer. Jo no tinc que tindre por a dir el que penso. Jo, quan tampoc està sentint-me ningú i per dir el que pense, tinga el càrrec que tinga, jo reivindique la falta, el olvidarse de la titulitis. O sea, este país ya tendría que cambiar ese chip, que no estoy dient que jo represente les titulacions, ¿val? Però també he dit i represente un model flexible de formar-se. O sea, els títols no són res si no n'hi ha una competència adquirida. I en este país s'ha gravat, quan entrava, s'ha gravat a foc que qualsevol persona té que tindre un títol i no s'acaba el títol i té un màster i després un altre màster. Error. Lo que uno té que buscar és quina és la competència que vol adquirir al cap de tota la seva vida. I aquesta competència, evidentment, al principi, quan tu acabes la formació obligatòria o la postobligatòria, implica una formació de base, que és un títol. Un títol universitari, un títol de formació professional de qualsevol grau. A partir d'ahí, i inclús ahí, la persona que és intel·ligent i va adquirint, va detectant cap a on vol tirar, és la que té que decidir com adquirir la continuïtat de les competències, no la titulació, les competències. I això comporta que en el mig d'una formació fa una formació dual, que va a una cooperativa i va formant-se en coses que no estan en el títol i va adquirint competències. O es fa un mix entre una formació universitària i una formació professional de grau superior. O sigui, així el que o canviem o estem fent una tontà és en el tema de la titulació. El meu fill té que tindre, o sigui, acaba i després un màster. Error. Nosaltres tenim també màsters, nosaltres tenim cursos d'especialització. El curs d'especialització tindrà que cursar-lo la persona que una vegada que ha fet un títol de formació professional detecta que n'hi ha competències que no les ha adquirit en el títol o en la part dual i té que continuar. I continua capacitant-se, no un altre títol. I això és un poc, a la pregunta, esa és, que canviem ja el xip. La formació, tant universitària com formació professional, és formació professional per a capacitar a les persones a ser competents en algo, o en diverses coses o en moltes coses. No és l'educació obligatòria que el que forma és persona. Competències personals, destreses per a viure en la vida. Nosaltres tenim competències tecnològiques, laborals, de búsqueda de vida,
a un poc el que tu dies. O sea, el futur està en que la gent adquirisca competències de desenvolupar-se en la vida. Això està tant en la universitat com en nosaltres. Nosaltres treballem moltíssim, és que no sé traduir-lo, les soft skills famoses. És cert, això té que estar en la formació i són competències. I això és un poc... Jo, clar, reivindique, la gent me critica molt perquè reivindique que s'olvide ja la gent de la titulitis i, clar, una persona que ara representa els títols de formació professional és una barbaritat, però reivindique la no titulitis. Sí, alguna volta si té molts títols però no té ninguna habilitat social, se queda soles en els seus títols i no va a cap de lloc. Tinguem una altra pregunta i crec que serà l'última perquè Carlos em mira mal ja. No, estava dient que li passi després el micro, n'hi ha una altra després. Jo tinc una pregunta sobretot per, crec que David, però més que res per una qüestió de... Estic pensant en que estem parlant de fer una bona arrel, que estic completament d'acord, òbviament, i en sistemes productius com teniu a la cooperativa, de què manera treballeu la distribució, inclús la producció, per a no anar més lluny de lo que toca. Vull dir, al final podem caure en una, no vull dir malversació, però sí en una equivocació de triar uns canals que són els fàcils, que són la gran distribució i demés, per un curt plaç i no treballar a llarg plaç més el territori i la distribució de prop, evitar aquesta famosa huella de carbono i coses d'aquest estil? Treballeu tota aquesta part? Sí, principalment nosaltres comercialment tractem d'anar a tots els llocs, des del mercat del Puig o de València, la gent que ve a comprar allí mateixa si ho necessita, i després ja el que tens que donar és eixida a tota la fruita que tens que vendre. Per exemple, per fer-nos una idea, nosaltres estem parlant d'una producció d'uns 8-10 milions de quilos de producció pròpia a banda de producció que ens aporten d'altres cooperatives o entitats. Entonces tu t'has de fer la idea de manejar el volum d'uns 10 milions de quilos. No pots més en un producte pereceder com és la fruita, que l'has de vendre en 2 dies perquè al tercer potser ja està blanet, es fa malbé, entonces els resultats del llaurador ja són pitjor. És molt immediatès i tens el hàndicap de no poder especular. El problema està ahí, que has de treure la fruita el més pronte possible i treure el màxim rendiment possible. Entonces, de canal de distribució tractem d'abarcar-los els màxims possibles, des del curt, i per exemple jo sí que trobo que la venda local que estàvem comentant és fonamental i és el futur, que és increïble que en la Pobla mateixa, en les fruiteries, segur que en totes no n'hi ha fruita de la Pobla mateixa, o en Benigani o així en Alcoi, n'hi haurà fruita igual antes de Extremadura que de la Pobla o de la Vall d'Albaida o de València. Entonces això és també un canvi cultural també de saber que el comprador el que està comprant. I jo sí que és de veres que m'agradaria no tindre que enviar a Canadà perquè també és menys risc que enviar a València, però jo el que de les cooperatives han de treure és el màxim benefici possible en el període més curt per el problema de que es fa roïn. Entonces sí que és de veres que sí que el tema de que la venda online, que de normal les subcooperatives això estan començant a desenvolupar-ho ara, però és poquet, però tota pedra fa paret, que si pots aplegar tu directament al consumidor final o aportar-li una caixa de fruita al del propi poble, poquet a poquet sí que és una tendència cultural a llarg plaç que n'hi ha que començar a fer-ho ja. Entonces, no sé si és el que esperaves. Sí, jo vull caquis en la tenda del meu poble no n'hi ha. Tinc que anar a demanar-li-les a algun veí o el que siga. Jo dic, al final m'he que anar a furtar 4 caquis, vamos, perquè... Paco Tortosa, Espanya en bicicleta, preguntar. Sí, a veure, estic especialment emocionat i vull felicitar-vos perquè
fa 30 anys que visc en un hort en Gargaixent en 3 hectàrees i fa 30 anys que faig agricultura ecològica. I el meu fill s'ha enterat que hi havia un cicle formatiu d'agroecologia en Albaida i s'ha matriculat i està fent el cicle formatiu. I jo me preguntava, d'on ha eixit això? Vull donar-vos les gràcies i felicitar-vos. I dic, d'on ha eixit això? Vull dir, no ho sabia, que en FP era un mòdul d'agroecologia. Llavors, tindré així el gerent de la cooperativa de la Pobla del Duc, que havia entrat en contacte amb el director general i tal, i estic així davant, doncs estava emocionat i volia dir-ho, i donar-vos les gràcies, públicament. Perquè ho hauria pogut fer en el cafè, però preferís que se grave. Això per un costat. I canvi de registre i només es demanem la vostra opinió perquè en el món rural van instal·lar-se les generacions per a la descarbonització del planeta i aquestes macroplantes, i aquestes plantes d'aerogeneradors gegantins i les grans plantes fotovoltaiques, i jo crec que és una tercera guerra que ens se tira damunt, perquè des del moment ecologista fa 40 anys que reivindiquem les energies renovables, però no les volem aixina, no vulguem centralitzades per una multinacional i que degraden el paisatge i arruïnen terres agrícoles. Volem la descentralització. Doncs només volia saber la vostra opinió, només la vostra opinió perquè quede gravat ahir, perquè és una guerra nova que tenim tots, val? Vaig aprofitar que ho tenia per llevar-me la mascarilla i que ho tenia apuntat. Penso que també són dos dels sectors més claus en aquesta transició que comentàvem abans, que tenim que començar a mirar en aquest futur, és l'energètic i el de la mobilitat. Projectes, per exemple, com jo l'altre dia parlava amb un company, però si és que al final els cotxes estan tot el rato parats, excepte quan el maneges, no? O sigui, que és un producte que dius, aleshores, aquest canvi de paradigma, utilitzem el cotxe, pot haver un cotxe comunitari en un poble com a possible projecte per a que la gent pugui transportar-se. I el tema de l'energia, l'autoabastiment, anar totalment en contra de produir l'energia a milers de quilòmetres per a consumir-la al costat de ta casa. Quan la pots generar tu mateix, per què vols que la generen a una central o, com bé has dit, per aerogeneradors, que pareix que siga molt ecològic, però al final és igual d'ineficient, perquè l'energia que es transporta, ja sols en el transport es perd. O sigui, aquests models, aquests dos sectors, jo penso que són claus per al món rural també, el tema de la mobilitat i el tema de l'autoabasteciment energètic, totalment d'acord en el que tu comentaves posant-se 4 plaques en el poble. De fet, jo crec que en Catalunya, o no sé si ha sigut en Aragó, que hi ha hagut pobles que s'han fet les seues en funció de la capacitat del poble i del consum, s'han fet les seues pròpies empreses, inclús comunitats energètiques. De comunitats energètiques. O sigui, això me pareix anar cap a aquest camí de transició i no cap al camí del col·lapse, que és el que al final necessitem. I és una oportunitat també de negoci, crec jo. Una reflexió que vull fer jo i després ja dono les gràcies i acabem. Sobre el que tu estàs dient, Paco, fotovoltaiques sí, però no en bancal de no sé qui, no sé quantos, no. Fotovoltaiques sí, perquè és el futur, és que no tinguem solució. Senyors alcaldes, siguen vostès valents, regulen el seu territori i diguen a on sí i a on no. Ja sé que això no dona boig, però està jugant-se vostès, estan jugant-se els futurs dels nostres fills i dels nostres nets. Regulen el seu territori i no pensen en els bancals dels seus amics ni dels seus veïns. Digue'm, on puguem posar aquestes fotovoltaiques que no siga un impacte, que no ens destrossi el nostre territori. Això és fer política i posar en el centre a les persones i als seus veïns. Facin la seva feina, senyors alcaldes. Regulen el seu territori i no així aplegue, llegue, vi, vencillo, monten en doni la gana. Facin vostès per a lo que estem pagant-los la seva feina. Regulen el seu territori. I en això ja no vull dir res més, només que donar les gràcies. Me lleve el barret que no porta per tots vosaltres perquè ha sigut una taula redona
espectacular. Moltíssimes gràcies. Bueno, a mi el que més m'ha agradat és la moderadora, ha sigut el millor de la taula. Moltes gràcies, Pau.